Hola amigos de Venganza Catalana, aquí veremos 3 de mis ataques. Uno de este es el primero, ¿vale? Para empezar sería un nivel, no me acuerdo, no importa. Y cómo atacar con guerreros para quien no sepa controlarlos. Ahora es como si estuvieran dando un paseíto por la isla, ¿eh? Lo digo en serio. Se están yendo por aquí, por allá, por allí. Jo sóc el L'Oriol, que no m'he presentat abans, ho sento. Mira, si us fixeu aquí a dalt, posat L'Oriol. Plan. A todo lo que más daño hace a los guerreros y aturdeixo el que més mal fan els guerrers, ho sento. I barabum pim pam. En el segon atac serà per la Neo, un nivell 52 que he guanyat, que jo sóc un 45. Un minut. Bomba! Ara continuem. Primer sortim les tropes, primer fiquem el fum, després els fums, després la bengala on vols anar i ja després d'anar a la zona on vols anar vas al quartell. S'ha escoltat un au, soc guerrerillo. Crec que m'he passat massa, no una mica, massa. I ara l'últim atac, 49. Vaya base, però en 47 segons això està fet. Anem pel canó i fiquem una bengala si s'estan desagrupant. Ara per llançaflames procureu ficar els fums ben pegadets, que si no et poden matar alguns. Ahí pensava que estava una mica malament el fum, però no. Plan. La ametralladora no s'ature, pero cataclash último. Y para poder mejorar algo, o creo que no, la canonera al nivell 18. Adeu. Fins al pròxim vídeo.